Sants estiguen dos morals. Ja me vols afirir. Déu que en tot l'espai manifesta el teu poder i la teva voluntat en tomar a la Iglesia la bendició de determinats elements per mis que siguen, per a que tots els que els tasquen, que dos anem invocant cap per Sant Antoni i senten a la visió de Déu tot poderós, Pare, Fill i Espíritu Sant, amb tal damunt de tots nosaltres. Amén. Sant Antoni. Vinga! Serio. Thank you.
Begin. ¿Tenemos que botar el foc después o no? Va, sí, vale. No, ahora no, después. Seriamente, pero...